Enric Casasses. Hola. 19 de juny, que la crisi la paguin els rics. Poèticament, què et motiva? Que no és una crisi, és una estafa. Hi ha 10.000 pancartes individuals, cadascú la seva. Això és poble? Això és gent, no ho sé si és poble o és poble. Molta gent. Pancartes individuals, no hi ha un eslògan col·lectiu. Persones. Persones, i entre tots ho decidirem el que serà.